Aquests profunds silencis plens de tu. Aquests silencis clars i vehements, tan plens de tu que ja tot hi és corrent. Aquesta solitud sense després que apenes compartim. Aquesta quietud que vulnerem apenes amb els ulls o bé amb les mans. És un projecte i és un acompliment. Marta, l'embruix de tu m'ha tan sotmès que ja ni em dol la vida que no he vist i em perdo amb tu per llocs inconeguts i no hi ha espai entre el teu cos i el meu. Arribarem al cor de l'espiral, ponts a través sense temor del vent, mars a través, esperonats pel foc. I tu, boja com jo, m'escoltes i somrius, perquè saps que tots els camins són bons per fer camí.